Dins l'Atzuzak, en Bilbo i en Gandalf es trobaven asseguts davant el finestral obert d'una petita cambra que mirava a ponent, cap al jardí. Feia un vespre resplendent i apacible. Les flors tenien una brillantor vermellosa i daurada. Boquetes de conill i girassols i caputxines cobrint totes les parets de gespa i traient el cap al finestral rodons. «El teu jardí està fet una meravella», va dir en Gandalf. «Sí», digué en Bilbo, «n'estic molt orgullós, com ho estic de tota aquesta estimada i bella comarca, però crec que em fan cal fer unes vacances». «Així que penses tirar el teu pla endavant, eh?» «Sí, ho vaig decidir fa mesos i no he canviat d'opinió». «Molt rebé, no paga la pena de dir res més. Segueix el teu pla, tot el teu pla, s'entén, i espero que acabi bé, per a tu i per a nosaltres». «Jo també ho espero. De tota manera, dijous penso passar-m'ho d'allò més bé i tinc preparada una petita broma». «M'agradaria saber qui la riurà», afegí en Gandalf sacsejant el cap. «Ja ho veurem», va dir en Bilbo. L'endemà, més carros arribaren trontollant turó amunt, i encara n'arribaren més. És possible que algú rondinés per no haver demanat els serveis dels proveïdors locals, però aquella mateixa setmana començaren a ploure comandes des de l'Atzuzak per a tota mena de pitualles, articles de primera necessitat i coses de luxe de les que hom podia obtenir a Hobbiters o a vora l'aigua o a qualsevol d'aquells altres indrets de la rodalia. La gent s'entusiasmà i començà a marcar els dies que faltaven al calendari. Mentrestant, tothom esperava anhelant al carter, a l'aguait de les invitacions. Les invitacions no trigaren a sortir i l'oficina de correus de Hobbiters quedà bloquejada i la de vora l'aigua materialment inundada de cartes i calgué demanar l'ajut de carters voluntaris. N'hi havia una veritable corrua que no parava de pujar al turó amb centenars d'educades variacions del «Us estem molt agraïts, compteu amb la nostra assistència». Al cancell de l'Atzuzak va aparèixer un rètol que deia «No entreu si no és per alguna cosa relacionada amb la festa». I fins i tot a aquells que tenien o que pretenien tenir algun encàrrec relacionat amb la festa, rarament els era permès de franquejar l'entrada a l'interior. En Bilbo estava ocupat. Escrivia invitacions, prenia nota de les respostes, feia paquets amb els regals i duia a terme alguns preparatius particulars de la seva sola incumbència. D'ençà de l'arribada d'en Gandalf, restava amagat de tothom. Un matí, en aixecar-se, els hobbits descobriren que el gran prat que quedava al sud de la porta principal d'en Bilbo estava cobert amb post i cordes per muntar-hi tendes i envelats. Al costat que donava a la carretera hi havien fet una entrada especial, tot construint-hi uns grans graons i un ample cancell blanc. Les 3 famílies de hobbits del passatge del Sac, que era al costat mateix del prat, mostraven un interès tot especial i eren envejades per gairebé tothom. El vell Gamgee, el Bellot, fins i tot deixà de fingir que continuava treballant al seu jardí. Començaren a aixecar les tendes. Hi havia un envelat especialment ampli, tan gros que l'arbre que creixia enmig del prat hi quedà dintre, drençant-se orgullós prop d'un extrem al cap de la taula principal. De totes les seves branques en penjaven fanalets, i encara més prometedor per a la mentalitat dels hobbits. Al racó nord del prat, hom hi havia muntat una cuina a l'aire lliure. Una lleva de cuiners procedents de totes les tavernes i cases de menjars en un radi d'unes quantes milles arribà a fi d'ajudar els nans i altra gent rarota aquarterada a l'Atzuzak. L'excitació havia assolit el punt àlgid. Aleshores el temps s'ennuvolà. Això era dimecres, el dia abans de la festa. L'ansietat era intensa. Finalment arribà el dijous, 22 de setembre. Va sortir el sol, els núvols s'esvaïren, les banderoles foren deslligades i començà la diversió. En Bilbo Saquet l'anomenà una festa, però en realitat consistia en una gran varietat de diversions entatxonades en una de sola. Pràcticament tots els qui vivien per aquells rodals hi foren invitats. Alguns, molt pocs, foren accidentalment oblidats, però com que, tot i així, també s'hi presentaren, la cosa no fou gaire greu.
També ho havien dit a molta gent d'altres punts de la comarca, i fins n'hi havia alguns de vinguts de més enllà de les fronteres. En Bilbo rebia personalment els convidats i els qui s'hi havien afegit al cancell blanc. Donar regals a tots i a cadascun. Aquests últims eren aquells que, després de sortir per una porta posterior, havien tornat a entrar per la porta principal. Els hòbbits solen donar regals a l'altra gent el dia del seu propi aniversari. Per regla general, es tracta d'obsequis no gaire cars i no tan generosos com en aquella ocasió. Però no era un sistema dolent. De fet, a Hobbitars i a vora l'aigua, cada dia de l'any era l'aniversari d'algú, de manera que cada hobbit d'aquells entorns tenia una bona oportunitat de rebre almenys un obsequi un cop per setmana. Mai no se'n cansaven. En aquesta ocasió, els regals eren especialment selectes. Els hobbits menuts estaven tan excitats que durant una estona gairebé s'oblidaren de menjar. Hi havia joguines com no n'havien vist mai, totes bellíssimes i algunes decididament màgiques. Moltes, a dir veritat, havien estat encomanades feia més d'un any i havien arribat des de la muntanya i des de Dale i eren de veritable artesania nanenca. Quan tots els convidats hagueren rebut la benvinguda i finalment tots foren a la part de dintre del cancell, hi hagué cançons, balls, música, jocs i, naturalment, menjars i begudes. Hi havia 3 àpats oficials: dinar, berenar i sopar. El dinar i el berenar, emperò, es diferenciaven principalment perquè en aquests moments tots els convidats van seure i menjaren plegats. En d'altres moments simplement hi havia una gentada que menjava i bevia ininterrompudament des de 11:15 fins a 7:15, que és quan es començaven els focs artificials. Dels focs artificials se n'encarregà en Gandalf. No sols els havia dut, sinó que els havia dissenyat i fabricat ell mateix. I els efectes especials, les peces fixes i les cascades de coets les disparà ell en persona. A més, però, hi hagué també una generosa distribució de petards, piules, correcames, bengales, torxes, espelmes nanenques, fonts èlfiques, mossega-goblins i trons. Tots foren extraordinaris. L'art d'en Gandalf havia millorat amb l'edat. Hi hagué coets com un vol d'ocells guspirejants que cantessin amb veus dolces. Hi hagué arbres verds amb troncs de fosca fumera. Llurs fulles s'obriren com tota una font que es desplegués en un moment i llurs branques resplendents deixaren caure flors lluents damunt els hobbits esturats. Flors que desapareixien amb una aroma dolcenca uns segons abans de tocar els seus rostres girats en l'aire. Hi hagué fonts de papallones que s'envolaren amb un centelleig cap als arbres. Hi hagué columnes de focs de colors que s'elevaren fins a esdevenir àguiles o vaixells de vela o un estol de cignes voladors. Hi hagué una tempesta roja i un xàfec de pluja groga. Hi hagué un bosc de llances d'argent que brollà de cop i volta cap a l'aire amb un xiscle d'exèrcit entrant en batalla i tornar a caure a l'aigua amb una sibilació com de 100 serps de foc. I també hi hagué una darrera sorpresa, en honor d'en Bilbo, que deixà els hobbits absolutament bocabadats, que era el que en Gandalf pretenia. Els llums s'apagaren. S'enlairà una gran fumarada i anà prenent la forma d'una muntanya vista de lluny, que començà a refulgir el cimal. I llavors embrollaren flames verdes i escarlates. De dins en sortí un drac d'un vermell daurat, no ben bé de mida real, però que s'hi acostava molt. Treia foc pels queixals i els seus ulls centellejaven cap avall. Se sentí una gran fregor i 3 cops passà una mena de llamp damunt els caps dels espectadors. Tots van ajupir-se i molts van caure ben plans a terra. El drac passà com un tren exprés, feu una tombarella i esclatà damunt vora l'aigua amb una explosió aixordadora. «Aquest és el senyal per al sopar», va dir en Bilbo. El dolor i el pànic s'esvaïren tot d'una i els hobbits, prostrats, s'incorporaren d'un bot. Hi havia un sopar esplèndid per a tothom. Per a tothom, excepte per a aquells invitats al sopar especial de família. Aquest se celebrava al gran envelat amb l'arbre. Les invitacions eren limitades a 12 dotzenes, una xifra que els hobbits també anomenaven una grossa, tot i que era un mot que hom no considerava polit referit a gent.
i els convidats havien estat seleccionats d'entre totes les famílies amb què en Bilbo i en Frodo estaven emparentats, amb l'afegit d'alguns amics molt especials que no eren de la família, com ara en Gandalf. S'hi trobaven inclosos molts hobbits joves, que hi eren amb permís patern, car els hobbits, en qüestions d'estar llepats fins tard, tenien amb els seus fills la màniga força ampla, en especial si es presentava l'avinentesa que obtinguessin un sopar de franc. L'educació dels hobbits joves requeria molta teca. Hi havia molts saquets i bòfins, i també molts tucs i brandibocs. Hi havia diversos grofers, parents de l'àvia d'en Bilbo Saquet, i diversos rabassons, familiars del seu avi Tuc. I una selecció de caus, voltors, serrafaixes, teixoneres, buncors, cornets i bonpeus. D'aquests, alguns només eren parents molt llunyans d'en Bilbo, i alguns era pràcticament el primer cop que anaven a Hobbiters, perquè vivien en indrets molt remots de la comarca. Els vilabussots i de Saquet no foren oblidats. L'Oto i la seva muller, la Lobelia, també hi eren. No experimentaven cap mena de simpatia per en Bilbo i detestaven en Frodo, però la targeta d'invitació escrita amb tinta daurada era tan magnífica que sentiren que els era impossible de refusar-la. A més, el seu cosí, en Bilbo, feia una pila d'anys que s'especialitzava a cuinar i la seva taula gaudia d'una gran reputació. Tots els 144 convidats esperaven un àpat agradable, encara que els espantava una mica el discurs del seu amfitrió a les portes, un requisit inevitable. Era capaç d'entaforar-hi fragments d'allò que ell anomenava poesia, i, de vegades, després d'una o dues copes, al·ludia a les absurdes aventures del seu viatge misteriós. Els convidats no foren defraudats. Tingueren un àpat molt agradable, de fet, un entreteniment absorbent, suculent, abundós, variat i llarg. La compta de queviures durant les setmanes següents quedà reduïda pràcticament a no res en tot el districte. Però com que l'aprovisionament per a la festa d'en Bilbo havia acabat les existències de la majoria de botigues, cellers i magatzems, la cosa no va tenir gaire importància. Després de l'àpat, si fa no fa, vingué el discurs. La majoria dels convidats, tanmateix, ara ja estava d'un humor tolerant bo i havien assolit aquell delitós estadi que ells anomenaven omplir els raconets. Estaven xarrupejant llurs begudes predilectes, donaven mossets a les seves llaminadures preferides i havien oblidat tota mena de temences. Estaven disposats a escoltar qualsevol cosa i a cridar visques a cada pausa. «Estimats tots», començà en Bilbo mentre s'alçava el cap de taula. «Que parli, que parli, que parli», van cridar. I continuaren repetint-ho a tot cor, com si tinguessin poques ganes de seguir allò que aconsellaven. En Bilbo deixà el lloc que ocupà i anà i pujar en una cadira sota l'arbre il·luminat. La llum dels fanalets queia sobre el seu rostre radiant. Els botons daurats de la seva armilla de seda brodada resplendien. Tots el podien veure, allà dret, gesticulant amb una mà i amb l'altra a la butxaca dels pantalons. «Estimats saquets i bòfins», tornà a començar, «i els meus estimats tucs i brandibocs, i grofers, i rabassons, i caus, i cornets, i voltors, serrafaixes, buncors, teixoneres i bonpeus. Bons peus!», cridà un hobbit ancià des del fons de l'envelat. El seu cognom, naturalment, era Bonpeus i se'l mereixia. Tenia els peus enormes, extraordinàriament peluts, i els havia posat tots dos damunt la taula. «Bonpeus», repetia en Bilbo, «i també els meus bons vilabussots i de Saquet, a qui per fi puc donar la benvinguda a l'Atzusac. Avui és el meu 111è aniversari. Avui faig 111 anys. Visca, visca, per molts anys!», cridaren i es posaren a picar alegrement les taules. En Bilbo ho estava fent d'allò més bé. Aquesta era la mena de discurs que els agradava, curt i planer. «Espero que tots ho estigueu passant tan bé com jo. Visques aixordadors, crits de sí i no, sorolls de trompetes i corns, gaites i flautes i altres instruments musicals». Hi havia, com hem dit, molts hobbits jovenets. Havien llançat centenars de piules musicals. La gran majoria duia escrita la marca Dale, la qual cosa no significava res especial per la majoria de hobbits, encara que tots estaven d'acord que eren unes piules excel·lents.
Contenien instruments petitons, però de construcció perfecta i tonalitat encisadora. Tant és així que en un racó, alguns dels joves Tux i Brandybox, suposant que l'oncle Bilbo ja havia acabat, car, evidentment, ja havia dit tot el que calia, improvisaren en un tres i no res una orquestra i iniciaren una alegre música de ball. El mestre Aberard Tuck i la senyoreta Melibot Brandybox pujaren damunt una taula i amb picarols a les mans començaren a ballar la rotllanada. Una dansa bonica, però més aviat vigorosa. En Bilbo, però, no havia acabat. Tot agafant un cor d'un dels jovencells que tenia a la vora, feu 3 tocs ben forts. L'enrenou disminuí. «No us entretindré gaire estona», va cridar, visques de tota la gentada. «Us he reunit a tots amb una intenció». Aquesta cosa en la forma com ho va dir causà impressió. Es feu un silenci gairebé total i un o dos dels Tucs pararen l'orella.